La setmana passada va finalitzar una nova edició de l'Uniride Solidària, la prova pensada per a estudiants de 18 a 28 anys que consisteix en creuar el desert marroquí amb un cotxe de més de 20 anys, una cita que no es perd des de fa 5 anys un estudiant d'enginyeria mecànica olotí, David Alba, que des d'en fa 3 forma part de l'organització d'aquesta prova. Amb els 3 anys que en forma part, en David s'ha encarregat de gestionar les xarxes socials i a dur a terme tasques de gravació durant les etapes, a més de coordinar els estudiants que participen a la prova editant els vídeos que estan veient. D'altra banda, també s'encarrega de desenvolupar els aplicatius que permeten geolocalitzar els participants, tot això deixant de banda la part de treball mecànic. Ara bé, quan li preguntes tot el que li està portant a ell Uniride, la llista és llarga. La Uniride m'ha portat una formació en quant a gestió de recursos, molt gran, empatia. Com a enginyer m'ha ajudat molt a tasques organitzatives, és a dir, al final com a enginyer hauré de gestionar projectes en un futur i tan sols amb el fet de participant has desenvolupat tot un any un projecte amb tasques que saps fer, com pot ser la mecànica, jo la tinc més per mà perquè estudio enginyeria, basant-se que has d'improvisar, aprendre a improvisar, estàs al mig del desert, et trobes molts inputs que no t'has trobat mai, molts problemes que no t'has trobat mai i has d'aprendre a solucionar-los. Una de les tasques més gratificants, però, és el fet de poder ajudar les persones que viuen diàriament allà. I és que amb 40 quilos de material solidari mínim obligatori per participant es poden fer autèntiques meravelles. Han muntat focus solars a un orfenat que tenien les habitacions a un costat i a 50 metres tenien els lavabos. I a mitjanit els feia molta por als nens poder anar fins al lavabo. Doncs han muntat uns focus solars que donen el dia, capten la llum, emmagatzemen energia i a la nit els nens poden anar al lavabo amb llum i fa menys por. Per demostrar fins a quin punt ha crescut l'Uniride, amb només 5 edicions s'ha passat a tenir 39 equips a tenir-ne actualment 160, a més de 26 persones en l'organització, entre els quals aquest garrotxí.